Avui anirem a fer un dels clàssics del Pirineu d'Andorra, el Pic de Fontblanca, i pujarem per la Canal Carnissera. Som al pàrquing de Sorteny, prepararem els trastos i tirarem... Nosaltres sempre busquem coses senzilles. Ma la veritat és que la Montse s'ho mereixia, pujar al Fontblanca, perquè fa tant... Som a 1 de juny i l'aigua baixa tota pastilla per tots costats. El paisatge està esplèndid. Pugem per la vall de Rialp a buscar la seva capçalera. Comencem a trobar les primeres congestes. Segur que dalt hi haurà força neu encara. Anirem pujant a buscar al fons de la vall per trobar la Canal Carnissera, per on ens enfilarem a la carena. I després baixarem cap al Comís Vell i el Castellà. Passem pel refugi de Rialp amb molt bon estat, una part tancada i una part lliure per mitja dotzena de persones. Comencem a trobar les destrosses dels allaus d'aquest hivern. Anirem a buscar el pas per més endavant, per allà la congesta suposo que podrem passar. Ser una vall tan tancada i amb els cims tan drets és molt propici a aquest seguit d'allaus que tenim. Dia fred de collons. Ha baixat molt la temperatura, però això suposo que encara ens anirà bé per agafar la canal. Efectivament, fa força fred, estem a 0 graus i força vent, però esperem que més endavant, tal com diuen les previsions, s'obrirà. 2280, a punt de començar la Canal Carnissera i anem si anem. Doncs sí, ja som al començament de la Canal Carnissera. En Josep comença a pujar. Portem 4 quilòmetres i mig i a vora de 600 metres de desnivell i hem tardat fins ara algo més de 2 hores. Aquesta Canal Carnissera és tot el tros inferior, les 2/3 parts, ben bé una ala, una pala força ampla d'un màxim de 35 o 40 graus. En el tram inferior trobem que les congestes de l'hivern s'han trencat, s'han separat fent aquests petits murs que anem sortejant. Per sobre comencem a trobar ja una bona capa de neu nova. La neu comença a estar millor, hem començat que està molt tova, però aquí està, ja fa una mica de capa dura. Aquesta canal és una clàssica de baixada dels esquiadors que fan el Fontblanca a l'hivern. Ara, a les condicions amb aquests murs de gel que hi ha, doncs no ho permetria, però normalment és una clàssica per baixar-la esquiant. Si contem el tram inferior, que és una pala, la Canal Carnissera tindrà gairebé 400 metres, però el que és canal només és el tram superior d'uns 100 o 150 metres. Ja hem superat la meitat de la canal i ara a partir d'aquí es comença a adreçar cap als 40-45 graus i hi ha un bon tou de neu ja. Ben bé un parell de pams de neu pols, i que dificulta la pujada considerablement. Per allà davant avança el Josep obrint-nos la traça i aquí hi ha la Montse i la Lourdes. Això ja semblava en Calleja i companyia. Hòstia, deu ser aquest en Calleja. Calleja! Calleja! Ens acostem ja a la carena, és el tram final i la sortida, una sortida sense cap dificultat. Avui no ens hi hem volgut posar gaire d'hora, doncs les previsions deien que seria més avançat al matí
quan el temps milloraria clarament. Ja ens acostem a la carena. En algun moment, però, un cop som a la carena, veiem que de moment el cim està completament ple de boira. Fem els últims metres de la canal i ja serem a la cresta. Ara, a partir d'aquí, seguirem un petit tram de cresta i de seguida un llom que ens portarà cap a dalt. No, ja. Som a uns 2.700 metres d'alçada i això vol dir que ens queden uns 200 metres fins al cim del pic de Fontblanca de 2.904. A partir d'aquí haurem d'anar ben bé pel mig de la boira sense veure-hi a més de 4 o 5 metres. La idea és només anar pujant perquè se suposa que si anem pujant arribarem al cim. Podem veure el poc que veiem. El Fontblanca dels collons, Doncs ja hi som. Algo més de 6 quilòmetres, 1.100 metres de desnivell i ens ha costat unes 4 hores de pujar fins aquí dalt. Ens hem esperat una estoneta, doncs semblava que es volia obrir, però finalment ens cansem d'esperar, la boira torna cap aquí i tirem avall. Foto de cim i tirem cap avall. Ara sí que sembla que ja s'estigui obrint. Al fons de la pista d'esquí d'Argalís veiem el cim del Cataperdis, el Cabanyó, etc. Anem baixant pel llom i, com es pot veure, gairebé mig metre de neu nova, tota per estrenar per nosaltres. Anem en direcció a la Coma de Varilles. Bé, aquí tenim ara la llista que la podem veure que hem pujat. Amb la nostra traça hem sortit aquí davant, hem sortit aquí aquell collet d'allà, a pujada no veiem res. I ara se'ns ha obert una mica el dia i estem buscant aviam per baixar cap baix. Seguim baixant per aquesta magnífica neu pols, tot i que som a 1er de juny, ningú ens hauria de dir fa 4 dies que trobaríem aquest magnífic aspecte avui al Fontblanca. Hem fet una bona baixada ja, des del Fontblanca. Ens ha costat més, oi, de pujar? Sí. De pujar ens ha fet suar de pujada, ens ensorrava mig metre cada petjada, Però aquí veiem clarament que sí, efectivament, la primavera ja és aquí. Seguim avall pel camí normal, com si anéssim al Comís Vell, fins a trobar aquest cruce que ens marcarà a direcció cap a Besalí. Aquí ja som a la Cruïlla, portem algo més de 9 quilòmetres i a vora de 6 hores. Finalment ara el dia ja és esplèndid, ens haguéssim hagut d'esperar més temps, però vaja. Tornem a passar per aquestes grans extensions destrossades pels allaus, està tot absolutament trinxat, ple de llenya. Destrossat, Tota aquesta vall és verdaderament una fàbrica de llenya. Imagina't la velocitat que baixa la neu aquí dalt. Oye, mira. En el nostre camí de baixada cap a Sorteny passem per la cabanya de Besalí. Com a mínim això ens serviria per aixopluc com un moment d'emergència. En el nostre camí de baixada ara sí que ja podem gaudir del paisatge, està tot magnífic.
I bé, sembla que això ja s'acaba. Una excursió molt interessant. Han estat algo més de 12 quilòmetres, gairebé 1.300 metres de desnivell i hem estat algo més de 7 hores. Bueno, ja hi som. Molt bé. Excursió molt maca.